Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa fa Nadal és el lema de la campanya comercial nadalenca d'aquest any, impulsada per l'Ajuntament i els comerciants de la ciutat. Aquest cap de setmana es dona el tret de sortida amb l'encesa de llums de Nadal i la inauguració del pessebre del Raval, però fins al 6 de gener la ciutat s'omplirà d'activitats. La principal novetat serà el concurs Nadalgram. Us ho expliquem de seguida abans titulars. El conseller Santi Vila i l'alcalde Jordi Ballart visiten el segon enderroc de Can Anglada i signen el conveni de la segona fase de reforma del barri. Les dues administracions aportaran 3 milions d'euros més. L'Ajuntament contractarà 32 persones per netejar 50.000 metres quadrats de pintades i grafits de tota la ciutat. Es tracta d'un nou pla d'ocupació per aturats. Neix la xarxa emprenedora de Terrassa amb l'objectiu d'impulsar i consolidar projectes d'emprenedoria. Compta amb la col·laboració de l'Ajuntament i té previstos diversos tallers. El Terrassa buscarà diumenge retrobar-se en la victòria després de dos empats consecutius. El seu rival a l'Olímpic serà el Vilafranca, que presenta el millor atac de la categoria. 4 punts separen els de David Pirri de la quarta posició. I el derbi masculí entre el Club Natació Sabadell i el Club Natació Terrassa és el partit estrella a la divisió d'honor de waterpolo. Els de Tarinar volen continuar sent líders. L'equip femení rep el Saragossa, un rival directe amb la baixa de Gemma Gutés. Aquest dissabte comença la campanya comercial nadalenca a la ciutat, encenent el tradicional enllumenat de Nadal. S'han preparat moltes activitats i iniciatives solidàries. Una de les principals novetats d'aquest any és el concurs Nadalgram. Terrassa fa Nadal és el lema de la campanya comercial nadalenca d'aquest any, que impulsa l'Ajuntament i diverses associacions de comerciants de la ciutat. Aquest cap de setmana es dona el tret de sortida amb l'encesa dels llums de Nadal i la inauguració del pessebre del Raval, que ha preparat l'Associació de Pessebristes de Terrassa. Fins al 6 de gener, els carrers i places s'ompliran d'activitats i tallers, algunes de ja tradicionals i d'altres que són novetat. Una d'aquestes novetats és el Nadalgram, un concurs que té dues categories, la de millor balcó adornat amb un premi de 800 euros i el de millor fotografia de Nadal, que s'emporta 600. El Saló Juguem torna al recinte firal, del 29 de desembre al 4 de gener, però aquesta vegada estén les seves activitats als barris de Sant Pere Nord i Can Anglada. També es vol donar un impuls a la zona del Vapor Gran amb la Fira Renova't, on hi haurà productes ecològics i de proximitat. La recollida de joguines i d'aliments conformen la vessant solidària. Una campanya, per tant, que implica molta gent, i aquest també pensem que és un exemple del treball en xarxa que fem amb moltes activitats, especialment en aquestes activitats de Nadal, unes activitats que vinculen a moltes persones, que vinculen a moltes entitats de tot tipus, entitats culturals, associacions de comerços i també, i val la pena dir-ho, també molts voluntaris i moltes voluntàries. Per tant, és una campanya de tothom i per tothom, una campanya plena d'activitats molt diverses i que també un any més té en compte moltes iniciatives solidàries que es fan a la ciutat. El tradicional trenet del centre es manté, però amb sortida a la plaça Salvador Espriu en comptes del Raval. A més, els comerciants del centre han impulsat un concurs per als més petits, que hauran de trobar caganers pels aparadors de les botigues. Llavors, aquests caganers, els nanos tindran un full on tindran que anar buscant aparador per aparador i tindran que anar apuntant on han vist el caganer. Llavors fem un sorteig amb el qual jo penso que pot ser una moguda divertida. On no hi haurà carrilet és el barri de Sant Pere. Tots sabeu que fa pràcticament 10 anys que estem fent un carrilet, que aquest any no farem, sinó que hem apostat per fer moltíssimes altres activitats que vagin donant joc durant tot el mes de desembre i gener. A Sant Pere Nord s'instal·larà una pista de patinatge a la plaça 1 de maig i un any més organitzen la cavalcada de Reis del barri. A Can Anglada s'aposta per les activitats infantils i per la visita del Pare Noel. I no faltarà tampoc la Fira d'Artesania a la Rambla d'Egre, que una vegada més organitzarà concursos i activitats. Marxem ara fins a Can Anglada, on aquest matí el conseller Santi Vila i l'alcalde Jordi Ballart han visitat les feines de demolició del segon bloc de la primera fase de l'esponjament del barri i han signat el conveni per iniciar la segona fase. Les dues administracions hi aporten 3 milions d'euros més.
9 mesos després de l'inici de l'esponjament de Can Anglada, quan s'iniciava l'enderroc del primer bloc de pisos, arriba el segon pas. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, han visitat els treballs de demolició del segon bloc de pisos de la primera fase i han signat el conveni que permetrà posar en marxa la segona fase del projecte. Així, els 6 milions de la primera fase s'afegeixen ara 3 milions més, aportats per les dues administracions a parts iguals. Aquesta segona fase, bàsicament, el que contempla és l'acabament del tercer bloc, que també estava ja contemplat en la primera, per tant es tracta de culminar el tercer bloc de la primera. També contempla diferents situacions especials, persones amb mobilitat reduïda, que també es tractaran en aquesta segona fase, i finalment dos nous blocs del passatge de la Prudència números 2 i 4, que en aquest cas hi ha 32 habitatges, 13 famílies, que també es reallotjaran al llarg del 2015 i del 2016. Jo crec que avui, amb l'inici d'aquesta nova fase d'enderroc, avancem en el plantejament que s'havia fet de millora claríssima de la vida de la gent que viu a Can Anglada. El reallotjament dels veïns afectats ha estat la part més complicada de tot el procés. Aquest bloc, evidentment, estan tots reallotjats i del tercer bloc de la primera fase, que és el bloc número 7, que en diem, ens queden reallotjar 6 famílies, que estem treballant amb elles i està pràcticament també enllestit. Suposem que entre el mes que ve i principis d'any estarà també enllestit. És el cas de la Nesa Barca, propietària del pis quarta del bloc 250. 57 bis que s'ha començat a ensorrar. Porta un mes vivint a Torresana. ¿Y ya estás viviendo allí? Sí. ¿Y qué te parece el cambio? Sí, bien. Mucho mejor, sí. Les dues primeres fases de l'esponjament de Can Anglada afecten 104 habitatges, el 60% del total, i han suposat una inversió de 9 milions d'euros. El tercer bloc de la primera fase es preveu que s'enderroqui durant el 2015. La segona fase afectarà els dos blocs del passatge de la Prudència. La remodelació urbanística completa preveu enderrocar 9 edificis, amb un total de 184 habitatges i 22 locals comercials. Per a les darreres dues fases, la tercera i la quarta, que afectarien altres 6 blocs de pisos, es necessitarà una nova inversió aproximada de 10 milions i mig d'euros en un termini d'execució de 5 anys. L'espai alliberat pels edificis acollirà zones verdes i espais públics, contribuint així a l'esponjament i la millora de la qualitat urbana del barri i de la vida veïnal. No deixem els temes relacionats amb urbanisme i de Can Anglada ens anem fins al centre. I és que el carrer Gutenberg estarà tallat durant dues setmanes per canviar el seu asfalt. Es substituiran les llambordes actuals, molt deteriorades pel trànsit de vehicles, per un nou paviment més pràctic, però estèticament molt similar a l'anterior. Durant dues setmanes, el carrer de Gutenberg estarà tallat al trànsit per les obres de substitució de les antigues llambordes per un nou paviment asfàltic. Els treballs van començar el passat dimecres i afecten el tram comprès entre la Rambla i el carrer Arquímedes. El continu pas dels vehicles ha deteriorat l'empedrat. Ara es canviarà per asfalt imprès, que a més imitarà el mateix color, relleu i textura de les peces que hi havia fins ara. Un cop finalitzades les tasques en el ferm, es repintarà la senyalització horitzontal. L'obra del carrer Gutenberg s'ha adjudicat a l'empresa Baldó per un import de gairebé 38.000 euros. Mentre durin els treballs, hi haurà afectacions en el trànsit rodat, tot i que es permetrà l'accés dels veïns als seus guals i també hi podran passar els vianants. L'asfaltat del carrer Gutenberg culmina un conjunt d'intervencions de pavimentació que s'han fet durant els últims mesos, majoritàriament en el marc del programa Terrassa Barris en Marxa, i que han permès renovar una superfície de gairebé 16.000 metres quadrats a diferents punts de la ciutat. Dilluns que ve començarà un pla contra les pintades i els grafits. Un estudi municipal prioritza els espais més afectats. La nota positiva és que el pla donarà feina a 32 persones aturades. És la resposta a una moció de Convergència i Unió que reclamava el canvi d'imatge de ciutat incívica. Així s'ha aprovat al ple de novembre d'aquest dijous. L'Ajuntament donarà feina a 32 persones per netejar 50.000 metres quadrats de pintades i grafitis de tota la ciutat. Dilluns comença un pla de xoc, després d'un estudi que prioritza els espais més afectats i que ha permès impulsar un pla d'ocupació per aturats. Aquesta és la resposta a una moció de Convergència i Unió que reclamava el canvi d'imatge de ciutat incívica i permissiva que donen les pintades. El govern, que ja disposava d'aquest pla elaborat,
ha demanat a Convergència la retirada de la proposta. La Federació Nacionalista s'hi ha negat i ha vist com el ple li tombava la moció. I vostès fan una sortida endavant. En lloc d'assumir la seva falta d'acció en aquest tema, és a dir, la seva incapacitat i la seva inacció que han tingut fins ara. Jo sí que ara, de cop i volta, doncs es presenta, o segons diu vostè, senyora Labòria, doncs farà aquest pla, no? Sí que tot l'altre necessita un pla de xoc urgent, que penso que és el que faran, potent per la neteja de pintades. Para cumplir con esta armonía necesaria, se deben de amparar estas actuaciones con una ordenanza que respalde las acciones correspondientes, que dejen a las claras en qué lugar se encuentra y está el límite entre la convivència i l'abuso, entre la falta de civisme i la coexistència dentro de l'espai públic. Evidentment, una presentació d'una proposta de resolució aquesta setmana no ha suposat que el govern reaccionés immediatament, no. Nosaltres fa temps que sabem, som coneixedors, que Terrassa necessita una actuació amb el tema dels grafitis, amb el tema de les pintades, en som conscients, caminem per la ciutat, tot i que vostès ens acusen de que no ho fem, i seriosament, nosaltres fa mesos que estem planificant aquest pla d'ocupació, un pla d'ocupació que suposa la feina d'una feina a 32 persones i que treballaran durant 6 mesos per netejar aquests 50.000 metres quadrats. Gràcies. D'altra banda, el ple també ha rebutjat una proposta del Partit Popular que demanava l'ampliació dels horaris de les biblioteques i millorar els espais d'estudi, investigació i treball. L'equip de govern ha argumentat que no s'havia detectat una demanda que justifiqués un augment de la despesa, que d'altra banda els populars volien retallar de la regidoria de Cultura en el debat de pressupostos. L'Ajuntament de Terrassa demanarà al govern de l'Estat acabar amb les execucions hipotecàries. Així ho ha presentat el grup municipal del PSC a través d'una proposta de resolució que insisteix en la necessitat d'acabar amb aquest drama social. La moció ha rebut el suport d'Iniciativa per Catalunya Verds i de Convergència i Unió. L'Ajuntament de Terrassa instarà el govern de l'Estat a ampliar el període i els supòsits de vulnerabilitat que impedeixen acollir-se alguns col·lectius a la moratòria de les execucions hipotecàries. Així ho ha presentat el grup municipal del PSC mitjançant una proposta de resolució al ple de novembre, que insisteix en la necessitat d'acabar amb aquest drama social. A més, al·leguen que la moratòria vigent fins ara, en les condicions que establia, només s'hi ha pogut acollir un 8% del total dels afectats. Prorrogui ja. No podem esperar o no podem dir a les famílies que visquin en l'estrès que suposa perdre una vivenda en els pròxims mesos. Aquest Ajuntament tampoc pot esperar que hi hagi uns desnonaments en massa de famílies que perdin el seu habitatge. I a la vegada tampoc podem tolerar tenir més pisos buits d'entitats bancàries a la nostra ciutat. Des d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa han titllat el govern central d'insensible davant d'una realitat que afecta milers de famílies a tot el país i han definit de temerari l'ordre de prioritats de l'Estat. El problema existeix, ni el drama s'ha acabat, al contrari, s'ha incrementat, ni les polítiques que ofereixen estan aportant solucions. Per tant, insensibilitat social i inutilitat política amb un dels greus problemes que té el nostre país. Per a Convergència i Unió, el govern legisla de cara a la galeria i passa de puntetes pels problemes reals de la gent. Segons la coalició, el que cal ara és sumar per fer front als problemes de la ciutadania. Creiem que no és tan sols necessari, sinó que és obligatori i prioritari exigir a l'Estat que actuï davant d'aquest veritable drama social que pateix, doncs, com li he dit, molta part de la nostra societat, no? I també, malauradament, doncs, els nostres conciutadans. Qui s'ha oposat rotundament a la proposta socialista ha estat el grup municipal del Partit Popular. A banda de criticar que aquest és un tema d'àmbit supramunicipal i que, per tant, el seu debat no pertoca al ple de l'Ajuntament, ha reclamat al govern local que actuï allà on sí que té competències, en l'ampliació d'ajudes a famílies necessitades i en veritables polítiques socials d'habitatge públic. Y nosotros lo que no aceptamos son propuestas populistas ni eslóganes publicitarios. Queremos, sobre todo, medidas concretas, como las que podrían tomar ustedes como equipo de gobierno, sobre las que sí que tienen competencias y que no están haciendo. La moció ha rebut el recolzament d'Iniciativa per Catalunya i també de Convergència i Unió. L'Ajuntament vol garantir la cobertura als aturats i ha decidit reclamar a l'Estat que implanti urgentment un subsidi per a persones desocupades sense cap mena d'ingrés. També es demana revisar el sistema d'ajuts que possibiliti una renda garantida en les condicions que contempla la iniciativa legislativa popular presentada al Parlament. Per la situació d'aquestes famílies, també
L'Ajuntament reclamarà a l'Estat que implanti urgentment un subsidi per a persones desocupades sense altres cobertures. A proposta d'Iniciativa per Catalunya Verds, Terrassa vol que s'introdueixin millores en la cobertura, tal i com proposen els sindicats. També es demana revisar el sistema d'ajuts que possibiliti una renda garantida en les condicions que contempla la Iniciativa Legislativa Popular, que aquest dijous s'ha admès a tràmit d'urgència al Parlament. La proposta s'ha aprovat amb el suport del govern i l'abstenció en la majoria de punts dels dos grups de l'oposició. En el cas concret de Terrassa, calculem que són aproximadament uns 11.774 els aturats registrats que estan sense cap prestació. Això, òbviament, com també hem parlat diverses vegades, genera una forta pressió sobre els serveis socials municipals, que han hagut de multiplicar per 4 els seus ajuts d'emergència social en els darrers 6 anys. Un 50% són considerats de llarga durada i d'aquests, el 64% tenen més de 45 anys. Un gran problema que tenim en Terrassa. Senyor Rodríguez, vostè sempre alude de que Terrassa està per encima d'un percentatge tal, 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 perquè hi ha altres municipis que no tenen esa bolsa estructural que tenemos nosotros de tantas empresas de la construcción que tuvo Terrassa en su momento. Com a grup no podem acceptar el text de la ILP com està. Per això feia referència a les condicions exposades per la ILP que siguin aprovades pel Parlament de Catalunya. Llavors sí que li acceptaríem i li votaríem que sí. Si no, en altre cas ens abstindríem. I vostès presenten una proposta de resolució avançant-se a unes mesures i criticant unes mesures que encara no existeixen. A més de que no és competència d'aquest Ajuntament, vostès critiquen unes mesures que, de moment, ni existeixen. Això és màrqueting polític, senyor Pérez. D'altra banda, el ple ha incorporat com un acord de Junta de Portaveus la proposta de Convergència i Unió d'adherir-se a la participació en la campanya He for She. Es tracta d'un moviment solidari internacional impulsat des de l'ONU a favor de la igualtat de gènere i que vol implicar a homes i nens en la igualtat i els drets de les dones. El 9N, el dia de la consulta alternativa, ha tornat a ser motiu de debat del ple municipal. En aquest cas, l'Ajuntament ha felicitat tota la ciutadania i els voluntaris per l'exemple de civisme i democràcia que es va viure el passat 9 de novembre. L'Ajuntament de Terrassa, amb els vots en contra del Partit Popular, ha felicitat a tota la ciutadania i els voluntaris per l'exemple de civisme i democràcia que van exhibir en el procés participatiu del passat 9 de novembre. La moció, a proposta de Convergència i Unió, amb matisos de l'equip de govern, també reclama la dimissió de la delegada del govern per les seves amenaces a institucions públiques i rebutja la judicialització del procés. És irreversible això, senyors del Partit Popular, és irreversible. I quan d'aquí a poc votem com a Escòcia o el Quebec és perquè abans hi ha hagut un 9 de novembre i abans d'un 9 de novembre altres mobilitzacions que aquí recordaven. El procés participatiu del 9 de novembre no va ser un acte col·lectiu de desobediència, sinó un acte conscient d'obediència democràtica al govern de Catalunya, de participació i de compromís popular. La democràcia, l'exercici del vot, mai no divideix, com diuen alguns. Nosaltres també proposàvem doncs, que un punt afegit en el sentit de que és el diàleg, la voluntat de diàleg, de pacte, continuar insistint com la via diguem-ne que nosaltres continuarem defensant, perquè algun dia el poble de Catalunya pugui votar, perquè, senyors del PP, això només s'arregla votant. O és que pensen que judicialitzant el tema, criminalitzant el tema, com deia la senyora Vigués, s'acaba el problema? Home, és de miopia política. I estan vestint això obsessivament. Estan disfressant, vestint un conflicte polític amb una clau jurídica. 9N, el dia que tot i muntant una farsa, un simulacre de consulta, sense garanties democràtiques, l'independentisme i separatisme va fracassar de manera profunda i estrepitosa. El dia que es va demostrar, per alegria de tots els que creiem en la democràcia amb el respecte de la legalitat, que la immensa majoria dels catalans, més de 4 milions, no volem trencar amb Espanya. La moció també felicita les 30.000 persones que van signar el document de denúncia ciutadana al govern espanyol davant les Nacions Unides, al Parlament Europeu, a la Comissió Europea, al Consell d'Europa i a l'Organització per la Seguretat i Cooperació Europa per la vulneració del dret d'expressió i abús de poder.
La protecció de la figura del voluntari en l'esport base ha estat un altre dels temes que s'han debatut a la sessió plenària d'aquest dijous. El PSC ha presentat una moció amb el suport d'Iniciativa i CiU per alertar que el procés de regularització laboral del govern pot posar en perill la supervivència dels clubs i entitats esportives. Els clubs esportius de base han estat aquest dijous objecte de debat al ple. El motiu ha estat el procés de regularització laboral de l'activitat que s'hi desenvolupa, que vol dur a terme el govern central. El Partit dels Socialistes creu que aquest fet pot posar en perill la supervivència d'aquests clubs i entitats esportives, així com la permanència de totes aquelles persones que hi treballen de forma voluntària. Per aquest motiu, han presentat una proposta de resolució per demanar al govern de l'Estat que aturi aquest procés, que proposi una alternativa per regular convenientment les activitats remunerades que es facin en aquest àmbit i que acordi amb tots els implicats un pla de suport econòmic i de millora a l'esport base. És el que demanem, un diàleg per no perdre allò per lo que lluitem a la nostra societat. Estem reclamant voluntaris en la majoria de sectors de la nostra societat. Estem reclamant animar les persones a que facin aquesta tasca. I tenint un sector on realment funciona per aquesta tasca i per aquestes mesures, jo crec que ho podem tirar tot per la borda. Des de Convergència i Unió, els seus representants han compartit la inquietud mostrada pel grup socialista i han criticat la poca sensibilitat del govern de Madrid cap a l'altruisme. A nosaltres, evidentment, que ens preocupen els drets dels treballadors, però també ens preocupa la situació dels clubs i si podran fer front a totes aquestes regularitzacions que a nosaltres ens semblen que no són adequades a la casuística del món esportiu català. Volem remarcar un cop més que aquestes entitats fan una tasca importantíssima per la cohesió social, amb el foment d'hàbits saludables i amb la transmissió de valors. Per això cal també facilitar-los els tràmits sobre les obligacions que hagin de complir, però sempre per reforçar-les i no per afeblir-les. En canvi, el Partit Popular ha acusat el PSC de faltar a la veritat amb arguments demagògics, volent distorsionar la realitat i obviant el que realment està fent el govern. Per aquest motiu, hi ha votat en contra. Per al PP, la regularització el que pretén és posar ordre i, en cap cas, perjudicar el sector. Quin és l'objectiu de l'informe? Protegir els drets dels treballadors. Protegir els drets dels treballadors, i aquí l'Esquerra Municipal votant en contra d'això. Dels treballadors, d'entrenadors, de monitors, de preparadors físics i d'altres, que no figuren donats d'alta la seguretat social i que, per tant, es veuen privats de tots els drets, tant laborals com de protecció social. Finalment, la proposta ha rebut els vots a favor d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i de Convergència i Unió. El col·lectiu Iaioflautes, Terrassa i les entitats contràries al projecte de la passarel·la de Mútua han tingut també el seu espai en el ple per diferents peticions. Els primers, els Iaioflautes, per lamentar les retallades de la llei de la dependència. I els segons, per reclamar una reunió amb totes les parts implicades en la passarel·la de Mútua, una trobada que l'equip de govern ha confirmat que es farà abans no acabi l'any. Han fet sentir la seva veu i les seves demandes aquest dijous a Terrassa. Primer ho han fet al carrer en dues manifestacions que després d'un recorregut han confluït al Raval de Montserrat per a posteriorment fer arribar el seu missatge als representants polítics municipals al Saló de Plens. D'una banda, el col·lectiu Iaioflautes Terrassa ha lamentat les retallades en la llei de la dependència, ha criticat la situació actual de vulnerabilitat de l'estat del benestar i ha reclamat, sobretot, més places de residència pública per a la gent gran. Volem places públiques per a la gent gran de Terrassa, en les noves residències pendents de construcció, els diners públics per a les residències públiques. Exigim partides suficients per a la dependència als pressupostos estatals i de la Generalitat del 2015. Per la nostra dignitat i per al futur de les nostres filles i fills, nets i netes, no ens deixarem prendre una conquesta social que ja havíem aconseguit. Des de l'equip de govern han recollit la queixa i han lamentat que les administracions superiors aleguin sempre una manca de recursos i no assumeixin aquestes inversions. També han recordat que el consistori intenta compensar aquestes mancances amb partides municipals centrades, bàsicament, en assistència i menjar a domicili. Cada any l'Associació de Veïns de Sant Pere Nord, la FAP i jo mateix fem una mena de peregrinatge anual a la conselleria, parlo amb la consellera i a recordar-li la necessitat de construir noves places a Terrassa, explicar les deficiències que estem tenint i explicar que, com s'ha dit abans, tenim unes llistes d'espera de més de 3 anys amb residències públiques.
La resposta sempre és la mateixa, per part de la Conselleria se'ns reconeix la necessitat, però se'ns afirma que no hi ha diners disponibles, no hi ha capacitat d'inversió. L'altre tema que les entitats han expressat en l'àmbit de participació ciutadana del ple ha estat el projecte de la passarel·la de Mútua. La Federació d'Associacions de Veïns, la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa i Podem Terrassa s'hi oposen. Reclamen que s'aturi la iniciativa i que s'obri el diàleg amb totes les parts implicades. Des de les entitats signants del manifest, exigim l'aturada definitiva del projecte de la passarel·la i la modificació del pla d'ordenació urbanístic municipal. No aprovar els altres dictàmens necessaris per a l'execució del projecte fins que es logri el consens ciutadà. Que s'obri immediatament el diàleg amb les entitats ciutadanes anunciat per l'Ajuntament i no es dilati més en el temps. La celebració d'aquestes sessions informatives i de debat serà prèvia a qualsevol nou tràmit del projecte esmentat, atès que la conclusió de les mateixes ha de servir, entre altres aspectes, per configurar els corresponents informes de tractament de les al·legacions, en base als quals es determinin les condicions de la possible continuïtat o de la modificació del projecte. La Bòria ha assegurat que aquesta reunió es produirà abans no acabi l'any i que plegarà les entitats contràries al projecte, Mútua i els grups polítics amb representació a l'Ajuntament. Aquest divendres i dissabte, una dotzena de cadenes d'alimentació participaran al Gran Recapte d'Aliments en la seva 6a edició. Organitzat pel Banc d'Aliments, servirà per augmentar les provisions del rebost que gestiona Creu Roja. Es poden donar aliments de fàcil conserva com arròs, pasta, llegums, oli, llet, llet infantil, llaunes de conserva o farina. Els aliments es poden dipositar als contenidors de cartró o lliurar als voluntaris que hi ha als accessos dels punts de recollida. Participen al Gran Recapte l'empresa local Casa Baristo Grup Talló i els supermercats de les cadenes Aldi, Capravo, Carrefour, Condis, Consum, Dia, Eroski, Gros Mercat, Lidl, Mercadona i Supercor. En total, 36 punts de recollida. Al Gran Recapte de Terrassa de l'any passat hi van participar 600 voluntaris i es van recollir 80 tones d'aliments. L'objectiu d'aquest any és arribar a les 100. Nombrosos professionals s'han aplegat aquest divendres en una jornada al Vapor Universitari per analitzar la violència de gènere en les parelles joves. I és que aquesta xacra no és un problema que només afecta les parelles més grans. Lamentablement, se'n coneix una àmplia causística en l'adolescència i els anys posteriors. Al llarg del dia s'han fet tallers sobre els indicadors per detectar la violència en parelles joves a través de casos pràctics. També s'ha fet una conferència sobre els drets de les dones adolescents davant la violència masclista. I també s'ha presentat els resultats d'un estudi fet a Terrassa entre joves de primer de batxillerat. La principal conferència de la jornada ha anat a càrrec de Líria Fernández, investigadora de la Universitat Autònoma de Madrid. En la seva xerrada s'ha centrat en les conseqüències de la violència de parella en la salut i com prevenir-la. La frase de esta adolescente que dice: yo no creía que esto fuera violencia machista, esto es algo que le pasa a las mujeres adultas, que le pasa en matrimonios, ¿no?, en relaciones casadas, y yo no pensaba que eso era lo que a mí me podía estar pasando. Por tanto, lo que queda claro es que falta mucha concienciación social y que los propios jóvenes sepan que eso es algo que a ellos también les puede afectar. Si nosotros trabajamos con los jóvenes, pero a nivel social no hay cambio, no se va a producir cambios, porque la influencia que ellos tienen de su entorno familiar, del entorno escolar, del entorno social es muy importante. Neix la xarxa emprenedora de Terrassa per donar suport actiu entre els emprenedors. Els seus responsables es plantegen el repte d'impulsar un grup de treball que agrupi totes les persones amb empenta i inquietuds empresarials. Compta amb la col·laboració de l'Ajuntament i té previst organitzar diverses activitats. La xarxa emprenedora de Terrassa, l'AXET, ha començat a agafar forma aquest divendres amb la presentació oficial de l'associació que neix amb l'objectiu d'impulsar i consolidar una xarxa d'emprenedoria. Els seus responsables es plantegen el repte d'impulsar un grup de treball que agrupi a totes les persones amb empenta i inquietuds empresarials. Pensen en reunir aquelles persones que es trobin en alguna de les fases del cicle vital de l'emprenedor, ja sigui a l'inici arrencant el projecte, a la fase de consolidació o en la seva fase sènior. La xarxa emprenedora de Terrassa compta amb la col·laboració de l'Ajuntament i té previst d'organitzar des de tallers pràctics relacionats amb internet i les xarxes socials, xerrades formatives i grups de treball, entre d'altres. Els emprenedors tenien moltes idees,
però no sabíem com... Com a juntants una mica estàvem sols. Quan fas un curs, doncs diem, ostres, i ara què faig amb aquest curs? No? I una mica ens vam anar juntant gent i ha sortit la idea aquesta de que, bueno, fer trobades amb emprenedors per poder compartir, doncs, coneixements, idees i, en definitiva, establir sinergies entre nosaltres. En la presentació de l'Aixet s'ha pogut escoltar la conferència que ha pronunciat Yolanda Tarango amb una llarga experiència en el sector financer. En l'actualitat es dedica a l'assessorament i capacitació independent pel desenvolupament estratègic de líders, equips i negocis. La plataforma d'afectats per la hipoteca alerta que la pobresa energètica afectarà 300.000 famílies aquest hivern a Catalunya. La PAC recorda que, com els bancs, amb els crèdits hipotecaris, ara són les empreses subministradores que treuen grans beneficis tallant l'aigua, la llum o el gas a persones sense recursos. Un discurso, sinó que preguntéis... La plataforma d'afectats per la hipoteca ha posat cara als terrassencs que aquest hivern patiran l'anomenada pobresa energètica perquè els han tallat algun dels subministraments bàsics per falta de pagament. La Paqui, el Xavi o la Pilar són algunes de les persones que aquest dijous al vespre han explicat el seu cas. Yo lo que quiero es por lo menos soluciones y ayuda y para todo el mundo que por lo menos tengamos luz, agua y gas, que es lo mínimo. Bueno, nosotros nos dirigimos a la mina para que nos hicieran, a ver si nos podían hacer un contrato de agua y dijeron que bueno, que aquí en Terrassa solo se han conseguido 4 contratos de la gente que está de ocupa. De servicios sociales, pero me dijeron que como tenía una nómina de 700 euros, que no podían hacer nada y menos contra gas natural y una empresa privada que era la de la caldera, que es la que me llevó al corte. El factor comú d'aquestes famílies és la falta d'ingressos per cobrir les despeses mínimes, un fet que sovint va lligat a la pèrdua de l'habitatge. Després de denunciar la situació dels desnonats a la ciutat, la plataforma d'afectats per la hipoteca ara carrega contra Mina d'Aigües Públiques de Terrassa, que tot i tenir serveis bonificats a una tarifa social, diuen, talla l'aigua a les famílies. Sí, antes de cortar el agua, a lo mejor lo lógico sería que notificaran y que le ofrecieran la ayuda a la familia. ¿Cómo te cortan y luego te dicen, no, es que hay ayudas, no, pero es que ya me la han cortado? Els afectats també denuncien l'Ajuntament perquè diuen que ha bloquejat comptes corrents per no pagar impostos municipals. La PA alerta que la pobresa energètica afectarà a 300.000 famílies aquest hivern a Catalunya i recorda que, com els bancs amb crèdits hipotecaris, ara són les empreses subministradores que treuen grans beneficis tallant l'aigua, la llum o el gas a persones sense recursos. Demà dissabte es fa al Teatre Principal el lliurament dels guardons dels Terrassencs de l'any 2014. Al llarg d'aquesta setmana hem anat coneixent amb detalls els premiats. Encara ens queda saber més sobre la figura del sociòleg, escriptor i periodista Salvador Cardús. Fa uns mesos, capgròs de l'any, i aquest novembre, Terrassenc de l'any. Aquest 2014, Salvador Cardús rep de la ciutat dos dels reconeixements ciutadans més emblemàtics. Els accepta amb il·lusió i atribueix la coincidència a l'edat i al fet que en els últims dos anys la seva presència ha augmentat als mitjans de comunicació arrel del seu compromís amb el procés polític que viu el país. Posen en evidència o reconeixen el que ha sigut una actitud de sempre de vinculació amb la ciutat, d'exercir aquesta mena de localisme, d'aquest patriotisme local, diguem, de fer de terrassenc a tot arreu on vas. Sociòleg, periodista, escriptor, conferenciant, la seva trajectòria professional és extensa i variada, però l'àmbit que més destaca és la seva vessant com a professor universitari de sociologia. Probablement això és el més destacat, diguem, el que penso que m'ha portat més feina, més hores de treball. Hi ha altres coses que a vegades són més visibles però no són tan treballades o no són tan currades, que diuen ara. De fet, jo a vegades, amb un punt d'ironia, dic que sóc un home de fer feines perquè tinc la sort, en bona part, de poder tocar molts camps diferents. Li és difícil triar d'entre totes les experiències viscudes. Assegura que la clau està en gaudir en el moment de cadascuna d'elles. Jo, que tinc un caràcter més aviat moderat, en canvi, penso que he mirat d'aprofitar molt les oportunitats, les aventures. Quan he pogut col·laborar amb televisió i no saber-ne gaire, doncs he procurat dir que sí, quan he pogut aprofitar els diferents moments i tots els vius plenament. És molt difícil dir
comparar aquestes coses. Cardús s'enorgulleix de la seva implicació política, a la que tantes hores hi ha dedicat en els últims anys. Ara que espera disposar de més temps, vol afrontar nous reptes acadèmics i intel·lectuals pendents, com l'escriptura d'un parell de treballs i l'estada en una universitat estrangera. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa ha sortit avui al carrer. El magazín conduït per Mariona Tomàs s'ha instal·lat de 9 a 12 del matí a l'interior del Mercat de la Independència, on s'ha explicat com funciona aquest espai històric aprofitant que és divendres i és un dels dies de màxima activitat. Els protagonistes han estat els paradistes i els clients. S'han fet connexions en directe amb diferents espais i concursos en els quals s'han regalat productes de mercat. A més, com cada divendres, també hi ha hagut la tertúlia política amb representants a l'Ajuntament. El Submarí ja va sortir el mes passat a la Llar de l'Ancianitat i just abans de Nadal visitarà també el Mercat del Triomf. Repassem ara l'actualitat esportiva, que passa per saber com afronten els diferents equips terrassens les jornades d'aquest cap de setmana. Jornades que potser no es poden disputar per la pluja, ens ho explica Joan Gutiérrez. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix. Bona nit. El Terrassa vol retrobar-se aquest diumenge en la victòria contra el Vilafranca. L'equip agarenc suma dos empats consecutius i a l'estadi olímpic ja fa dues jornades que no guanya. Els de David Pirridons estan obligats a sumar els 3 punts per no perdre el tren del play-off. El Terrassa Futbol Club vol reenganxar-se de nou al play-off descens, del que li separen 4 punts després de dos empats consecutius. El conjunt de David Pirri, 6è amb 22 punts, rep aquest diumenge el Vilafranca, un equip que està en forma i que només té un punt menys que els agarencs. El Terrassa, però, vol brindar una victòria a la seva afició després de sumar una derrota i un empat en els últims dos enfrontaments a l'estadi olímpic. El tècnic del Terrassa espera un partit ben diferent al que va disputar diumenge contra el Sabadell B. Un rival que te va a jugar de tu a tu, sin ningún complejo, un campo grande, tiene jugadores para ello y con la confianza de que ganó la semana pasada y que están sacando puntos, están en una posición en la tabla cómoda y no tienen absolutamente nada que perder. Es un equipo que juega bien al fútbol, es un equipo que juega sin complejos, es un equipo técnicamente bueno, utiliza un sistema táctico muy ofensivo y es un equipo que lo hace peligroso porque fuera de casa al equipo rival, como va por el partido, pues se siente cómodo y es un rival complicado y a los que a mí me gusta ir a ver y a los que me gusta cómo juega. El Vilafranca fa 5 jornades que no coneix la derrota, amb un balanç de 3 victòries i 2 empats. Diumenge va superar per 2-0 el Vilassar de Mar i cap dels dos gols els va marcar Santi Triguero, un dels pitxitxis de la competició amb 9 dianes. Per aquest partit, David Pirri recupera Geri després de complir 2 partits de sanció. Sergi Pérez i Mario, amb problemes físics, són dubte, però tot sembla indicar que entraran a la convocatòria. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Bruno Montoro Ferreiro i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. El passat 11 de novembre, Marta Corredera va rebre el guardó a la millor jugadora de futbol de Catalunya de la temporada 2013-2014.
Aquest divendres, l'alcalde Jordi Ballar ha volgut reconèixer aquesta distinció i ha rebut l'agraïment a l'Ajuntament. Ballar ha estat acompanyada pel regidor d'Esports, Alfredo Vega. L'alcalde ha conegut els inicis de Corredera a la nostra ciutat, el Joan 23, fins a donar el salt professional primer a l'Espanyol i posteriorment al Futbol Club Barcelona. La davantera terrassenca va aconseguir la temporada passada Lliga i Copa amb l'equip blaugrana, a més d'arribar als quarts de final de la Champions League. Internacional amb la selecció espanyola absoluta, ha estat clau en la classificació d'Espanya per la Copa del Món per primera vegada a la seva història. Interessant jornada la que ens depara la divisió d'honor de waterpolo. En categoria masculina, el club Natació Terrassa visita el Sabadell amb l'objectiu de mantenir-se al capdavant de la classificació. L'equip femení de natació rep el CUE al Saragossa, un rival propici per sumar la segona victòria, tot i que a les files agarenques hi haurà la important baixa de la seva golejadora, Gemma Gutés. Nou derbi comarcal aquest dissabte entre Sabadell i Terrassa, Can Llong, aquest cop però a la divisió d'honor masculina. Sens dubte, la gran rivalitat entre els dos equips fa que sigui el partit més atractiu d'aquesta vuitena jornada, que començarà a 1:45 del migdia. El conjunt de Dani Nart vol recuperar el lideratge a la classificació, provisionalment en mans de l'Atlètic Barceloneta. Els mariners ja han disputat entre setmana el seu partit contra el Natació Catalunya amb victòria per 17-8. El tècnic del Natació preveu un partit complicat davant d'un Sabadell molt sòlid a casa. El Sabadell ha demostrat que, bueno, que està sumant punts, que és un rival a tenir molt en compte per qualsevol altre dels equips que juguem a Lliga de Divisió d'Honor i que, bueno, que serà un partit, doncs, que ni molt menys ens ho podem relaxar, ni molt menys. És a dir, que és un rival interessantíssim, important, i a més la seva piscina, que ens obligarà molt. Després de tres jornades enfrontant-se contra els rivals més potents, l'equip femení del Natació Terrassa no té marge per l'error. Està obligat aquest dissabte a sumar els 3 punts contra el CUE, el Saragossa, que encara no ha puntuat a la Lliga. El Saragossa puguem tornar a puntuar, perquè després de 4 jornades sense puntuar, resultats previsibles, però això sempre a l'equip el molesta estar tant de temps sense puntuar, i ho intentarem fer la setmana contra el Saragossa. Les de Xavi Pérez ocupen ara mateix la 7ª posició amb 3 punts i una victòria, les allunyaria de les places de descens. El partit a l'àrea olímpica començarà a 4:00 PM. I en hoquei herba, la primera volta de la competició es tanca aquest diumenge. Fins a 3 partits es podran veure a Terrassa. En categoria masculina, l'Atlètic rep el Sant Sebastián. El Club Deportiu Terrassa està obligat a guanyar el Taburiente, mentre que en l'apartat femení, la Gara buscarà sumar la victòria davant del Sant Pablo Valdeluz. Aquest diumenge s'acaba la primera volta a la divisió d'honor d'hoquei herba. En categoria masculina, l'interès d'aquesta última jornada passa per resoldre els equips que seran caps de sèrie a la propera edició de la Copa del Rei. El Polo, líder amb 15 punts, ja té assegurada aquesta plaça, mentre que l'Atlètic, segon amb 13, tindria suficient aquest diumenge amb un empat a casa contra l'Atlético Sant Sebastián per tenir un major creuament a la competició del CAO. Recordem que Can Sales acollirà la Copa tant en la categoria masculina com en la femenina. Club de Campo i Egara, tercer i quart, amb els mateixos 12 punts, es veuen les cares a Madrid, mentre que el Club Deportiu Terrassa buscarà a les Pedritges la primera victòria de la temporada per abandonar l'últim lloc. El seu rival serà el Taburiente, equip que el precedeix a la classificació. Un partit on hi ha més de 2 punts en joc per seguir lluitant per la permanència. A la divisió d'honor femenina, el Club Egara vol recuperar el Pla del Bonaire, el crèdit perdut a Canàries, guanyant el Sant Pablo Valdeluz. Un triomf de les ratllades, que són 6enes, permetria avançar el conjunt madrileny a la classificació. L'Atlètic ho tindrà més complicat per puntuar, perquè visita un dels favorits al títol, el Reial Societat. Les donostiarres, conjuntament amb el Club de Campo i el Polo, busquen ser caps de sèrie a la Copa de la Reina. Tot això ho explicarem a l'hora de dilluns, sobretot si el temps respecte a totes les competicions que hi ha, sobretot a l'aire lliure. Veurem, sobretot perquè sembla que demà és el dia on hi ha un risc més important. Anem a veure si diumenge l'hoquei herba se salva i es poden jugar aquesta última jornada de la primera volta. A veure si és possible. Ens ho expliques dilluns? Dilluns, bon cap de setmana. Bon cap de setmana, vinga. Joan. Doncs nosaltres posem el punt final aquí, que passeu un bon cap de setmana, i ja sabeu, si voleu continuar informats, ho podeu fer a través del terrassadigital.cat i també del YouTube del Canal Terrassa i del Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure dilluns. Bon cap de setmana.